És un projecte demandat i molt demandat per mort de que millorarà de forma clara la seguretat vial d'aquest tram. Ja ho han explicat els tècnics fa un segon. És un espai on la gent circula a una velocitat a vegades molt més elevada d'allò que tocaria, però a la vegada hi ha diferents encreuaments de camins que a la vegada són molt poblats. Aquest és un primer projecte inicial. Volen continuar en el passeig peatonal, que unirà aquesta rotonda fins en el poble de Daró perquè els ciutadans d'aquest nucli puguin passejar en total tranquil·litat i sense perill dels cotxes que circulen per aquesta carretera. Aquest projecte va quedar desert, ara estan reformulant el que és l'estat de preus d'aquest projecte i esperant que pugui ser una realitat, quan tantes millor.